Més de 90.000 persones, aproximadament un 6% més que l'any passat, han patinat al llarg del Nadal per la Barcelona, la pista de gel instal·lada a la plaça Catalunya. Ja és el tercer any que la Fundació Barcelona Comerç promou aquesta iniciativa per incentivar el consum als eixos comercials de la ciutat. Entre patinadors, familiars i visitants hi han passat gairebé 1 milió de persones. L'èxit de participació confirma que l'any que ve hi haurà pista altre cop. Guanyar miques d'espais perquè la gent estigui més còmoda. Sempre treballem per donar aquesta qualitat perquè el visitant que ve, el barceloní que ve, s'hi trobi gust i gaudeixi de la pista de gel. La pista va obrir les seves portes el 22 de novembre del 2013 i s'hi ha pogut patinar fins al 7 de gener. Aquestes famílies han aprofitat l'últim dia per practicar aquest esport d'hivern. Sí, ja sé que és l'últim dia, hem vingut perquè els Reis ens van deixar unes entrades i hem vingut a celebrar-ho aquí. M'agrada bastant patinar i vaig bastant ràpid, però amb els patins tenim que ajudar-los. Molt bé, ens agrada molt i els nens a més, bueno, es passen molt bé. I per molts, la Barcelona és una molt bona oportunitat per aprendre a patinar. És la primera vegada que ho faig. Havia fet allò de patins amb línia, amb rodes, que ho he trobat bastant semblant, però feia molt temps que no ho feia també i m'ha agradat. És molt xula, la veritat. Feia temps que no ho feia i ha sigut molt una mica tornar a redescobrir aquestes sensacions. Ens ha agradat molt i l'any que ve segurament tornarem. A més del públic habitual, 3.000 alumnes de 30 escoles adherides al programa de l'Ajuntament al Comerç de les Escoles han patinat a la Barcelona i s'hi han fet cursets i exhibicions.